veritat, perquè no diguen que tot va... Deixeu-me que vos diga que no hi havia a València dos amants com nosaltres. Ferozment ens amàvem del matí a la nit. Tot ho recorden mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. Fixeu-vos bé el que vaig a dir. De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. Estàs ahí davant i me fiques nerviós. El nostre amor és un amor brusc i salvatge. I tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. De baix cap a dalt, no hi havia a València dos amants com nosaltres. Cardamans valencianistes, com nosaltres, en són parits ben pocs. Bueno, i ara ja continuem amb els poemes en sèrio.